Vale, ara anem a explicar la pàgina 176 de Matemàtiques sobre la superfície. Recordeu que l'any passat donàrem la superfície, àrees, volums, i que va ser prou desastrós l'examen a final de curs, perquè es confiareu, perquè vos pensàreu que era molt fàcil i no era tan fàcil. Bé, recordem, agarreu el llibre i aneu seguint-ho, perquè pensa que així és més fàcil sobre el llibre. Diu que l'àrea es pot mesurar en diferents unitats de superfície. El metre quadrat, per exemple, utilitzeu un metre quadrat per a mesurar una taula, o per a mesurar, no sé, el que mesura una habitació, val? El centímetre quadrat, per a coses xicotetes, com una caixeta o el que siga. I després ja diu l'hectàrea, que l'hectàrea ja és per a camps, grans camps, per exemple, d'arròs o del que siga, o de taronges. Normalment allí la terra es mesura en hectàrees. Després posa per a mesurar la superfície d'un habitatge, el metre quadrat, i una hectàrea són 10.000 metres quadrats, com l'extensió d'un bosc, etc. Ara baix diu l'àrea del rectangle. L'àrea què era? L'àrea o superfície és tot el tros que ocupa. Si ho tinc en quadradets, podria comptar els quadradets i saber quina superfície ocupa. Però per a fer-ho molt més senzill, l'àrea d'un rectangle és la seva base per la seva altura, el que mesura. Fixeu-se que així posa base 6 centímetres, altura 4 centímetres. I així que posaríeu base per altura 6 per 4, 24, però mireu que l'àrea posa centímetres quadrats, perquè tu no estàs mesurant només la vora, estàs mesurant tot el que hi ha dins. I per això és centímetre quadrat. Es sumaria ahí l'exponent, centímetre quadrat. Ara, continuem. Si és un rectangle normal, base per altura. El que mesura de base per el que mesura d'altura. Ara anem a la següent pàgina, que així ven lo complicat. A vegades tens una superfície que no és totalment quadrada ni rectangular, i la tens que fer en parts, perquè l'àrea del quadrat, que seria, penseu que el quadrat mesura el mateix, la seva base, que la seva altura. Aleshores seria costat per costat. Aleshores, si me'n vaig al següent, dividís aquesta figura que volem feta en 3 parts i hauríeu de calcular la base per altura de la figura A, base per altura de la figura, de la grogueta de la figura B i de la figura C. I després sumaríeu així àrea de A més àrea de B més àrea de C. El que vos doni, ho sumaríeu tot per a tindre la figura sencera, que l'hem hagut de dividir per a poder-la calcular. Així baix seria el mateix, calcular l'àrea dels 3 triangles, simplement base per altura, i aquestes d'ací, què faria? Hauria de dividir això, que no puc, hauria de dividir este rectangle, ho faig i després vos ho ensenyo. Així tindria un rectangle i així un altre. Què faig? Penseu, perquè així ara esta mesura ja no vos serveix, ja no sabeu el que mesura això i el que mesura això. Però com baix tinc una mesura, doncs agafaria esta base per esta altura i després esta base per esta altura, i una vegada que tinguera les dues àrees, les sumaria i sabria l'àrea total de la figura. Molt fàcil. Una volta que li pilleu el truco és fàcil, però no us confieu i recordeu que sempre són centímetres quadrats, metres quadrats, la unitat que siga en quadrats. Després en el quadernet, la pàgina 76-77, fixeu-se així que posa quan el quadre està pintat tot, es compta com un quadre. Si li falta molt poquet, el compte també com un quadre.
I este, que té un cantonet, no el compte. Així, el que em falta un cantonet per el que descarte. Aleshores, ací hauríeu de comptar els quadrets que estan tots sencers i mireu que si és un tros ja considerable, es descarta per a calcular comptant els quadrets. Val? Ací vos torno a recordar l'àrea del rectangle base per altura, àrea del quadrat base per altura, i així el que hauria de fer és, amb una regla, mesurar la base, mesurar l'altura, i així calcular-ho i posar les unitats en centímetres quadrats. Val? Bé, doncs això és tot.